He viscut amb tota la naturalitat, sobretot més que res perquè quan ets gran, no? Jo em van adoptar amb 6 anys i em van adoptar perquè jo volia que em adoptessin. Jo sabia perfectament que... Bueno, va arribar un punt a la meva vida que vaig pensar que en un orfenat jo no tenia una vida de futur, no? I llavors vaig demanar que em busquessin uns pares. I llavors els van estar buscant, vaig estar com un any i mig, cada dia demanant uns pares, i al final els vaig aconseguir. La història és preciosa, vull dir, vaig arribar a Barcelona, abans de venir les monges em van preparar i em van explicar que em anava a un país que es deia Barcelona i que, bueno, a una ciutat que es deia Barcelona i que justament feia molt poc doncs havien anat dues nenes que una d'elles és la meva actual germana, la Fàtima, no? I recordo que una de les coses que més va sobtar a la monja que em cuidava la Madelina era que, clar, jo tenia tantes ganes de marxar que vaig arribar a l'aeroport, li vaig dir adéu i no em vaig girar ni vaig posar-me a plorar, no, com fan altres nens o em podia passar a mi, no? Perquè més agafava jo un avió sola amb una hostessa i me n'anava a, bueno, creuava tot el món, soleta. Però és difícil arribar a un país nou, amb costums noves, amb menjar nou... Però com que tens aquella... La recompensa és que, bueno, que tens a dues persones que t'estimen, no? Que t'ho donen tot. L'any que vaig venir jo, que era el 74, clar, a Barcelona hi havia ningú de color. I era com una mena de... anava pel carrer i tothom em mirava. I això ha sigut doncs, durant molt de temps, fins que les coses s'han normalitzat. Jo soc d'aquí, vull dir, jo sento un català, percebo un català, tot ho faig com un català normal i corrent, vull dir, no soc una més. Tornada a un país d'origen és diferent i que no tothom passa pel mateix procés, no? I que és una cosa molt individual, molt personal, i cada història és diferent. I recordo que, bueno, el viatge de tornada va ser dur. O sigui, planteja un viatge d'aquests et trenca tots els esquemes, no? I et fa replantejar moltes coses a la vida. Per què estàs aquí? Perquè no és... Quina sort has tingut i que altres no la poden tenir, i moltes coses més, no? Tens necessitat de saber la veritat. I si no t'importa, més dur o més... Bueno, més dur no pot ser, la veritat. Més dur no pot ser. Ja has viscut tantes coses que t'han fet mal i has patit que saber la veritat no t'aporta tranquil·litat.